En segon lloc, el guanyador ha estat per la granja La Vernoia de Josep Dax i Rivera. El premi és important, de 2.000 euros, i fa l'entrega de lliurament el president d'Impevic i el tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Vic. Moltes felicitats. I passem en el primer classificat. Les Palanques SL i de Santa Maria de Corcó. Fa l'entrega de premis, el lliurament de premis serà per l'alcalde de Vic, Josep Maria de Vilavidal. El premi és de 3.000 euros. Possible de fer tot el concurs de canals. En especial Departament d'Agricultura, instal·lacions ramaderes Trívic, escorxador Esfossa i en especial de la sala d'especejament Montroní. I per què no dir-ho a tot el personal de l'INPE, que és molt valorós. A tots ells demanaria un fort aplaudiment. Passo la paraula al director general, el senyor Antonio Díaz. Per mi és una joia poder estar en aquesta fira, que m'ha convidat el senyor alcalde i l'Ajuntament, perquè, com tots sabeu, l'agricultura és molt important per a Catalunya, però no cal ni dir que la ramaderia és la part que pesa més dins de la nostra agricultura. En quant a valor afegit brut, l'agricultura la ramaderia representa pràcticament el 61% d'aquest valor. Per tant, és un tema que hem de vetllar. El fet que es faci un concurs d'aquest tipus pensem que és molt important, perquè això és primar la qualitat per davant d'altres coses com poden ser la producció massiva, etc. Cosa que... President de l'Impevic, gràcies per estar aquí, el recolzament de la Caixa d'Ajuda, que sempre ha estat al costat d'aquest mercat, i molt especialment en Pere. Pere, que ens tornem a retrobar, perquè ell vam fer 8 anys aquest concurs, ell i jo, aquest concurs. I heu de saber que vam començar als anys 80, a finals dels 80, fent un concurs, una flirta de canals pesants, que dèiem, que hem buscàvem solucions ja a la crisi del sector porcí, solucions de qualitat per fer carn pels industrials, de la carn d'aquesta nostra comarca, pels embotits, i a través d'un professor que es deia Bonomi, de Reggio Emilia, vam fer 2 trobades per buscar una solució alternativa al porc industrial. La veritat és que aquells concursos de van ser molt interessants, eren molt correctes, però Pere reivindicava sempre que aquest tenia que seguir, perquè aquest concurs de canals, gràcies a ell que el fa 25 anys que el fa, per tant, durant de fer un homenatge a la Corrida, perquè la teva feina és tan excel·lent i extraordinària, em deia, Josep Maria, no t'equivoquis, jo que era regidor, i perquè això del que va passant anem fent, però el que quedarà i el que serà l'ànima serà aquest concurs de canals porcines tradicional. I he tingut raó, avui tenim aquest concurs. I en aquest cop, doncs cada vegada més és l'ànima del sector porcí del mercat del rat. Sabem que cada dia és més difícil pels problemes sanitaris i de pestes, problemes de tot tipus, doncs tenir animals vius, ja que els obliguen després a un escorxador i són animals de molt preu. I el sector porcí no troba la manera potser adequada d'estar present. Quan aquí aquest pavelló hauria de ser tot de porcí, perquè el pes de la comarca és important. Però bé, aquest concurs li dona aquesta excel·lència en el sector i és la festa del sector de la comarca i d'aquest dia tan important que vam tenir. Per tant, per molts anys endavant, irem el sector endavant plegats i jo estaré a la vostra disposició perquè us faci falta sense ramaders i fins l'any que ve.